El Geoparc Orígens tanca la 9a Setmana Europea dels Geoparcs amb 13 activitats gratuïtes i una assistència de gairebé 300 persones, on la temàtica principal ha estat el canvi climàtic. Hem fet una sèrie d'activitats com sortides de camp, tallers, presentacions, activitats amb escoles, totes vinculades al canvi climàtic i una mica intentant conscienciar sobre els efectes del canvi climàtic sobre la població a nivell mundial i també a nivell local i com podem millorar o d'alguna forma lluitar contra els seus efectes. Les activitats sobre el canvi climàtic han estat vinculades tant al passat com al present viscut al propi Geoparc. S'han fet presentacions a Coll de Nargó, per exemple, sobre els canvis climàtics de fa 250 milions d'anys, però també s'han fet presentacions a nivell local, com per exemple l'efecte del canvi de l'última sequera sobre els estanys de Bastús. Això és una presentació que vam fer a Bastús mateix, amb molt bona assistència, on vam presentar un estudi que es va fer recentment per entendre millor com funciona l'aqüífer dels estanys de Bastús i una sèrie de mesures que es volen implementar per monitoritzar millor com funciona l'aqüífer que alimenta els estanys i, per tant, poder, de cara al futur, gestionar millor el recurs. La celebració d'enguany també ha servit per commemorar dues dates especials. D'una banda, el Dia Mundial del Medi Ambient, amb una reforestació d'una bassa per amfibis a Salàs de Pallars. D'altra, el 8 de juny, la Dinosfera de Coll de Nargó va celebrar el seu 10è aniversari i va comptar amb una xerrada sobre els canvis climàtics a l'època dels dinosaures. La Setmana dels Geoparcs Europeus té l'objectiu de sensibilitzar sobre la geoconservació i la promoció del patrimoni geològic i cultural als diferents geoparcs d'Europa.